avui derrota i es va confirmar el descens, una temporada complicada, no? Amb molts hàndicaps, moltes lesions que han condicionat l'equip. Sí, no, està clar que aquesta temporada no era la nostra, però, hòstia, és això, no? Ens hem trobat amb una continuïtat d'entrebancs, de coses que no ens han permès entrar mai en una dinàmica regular, que no ens han permès mai entrar en una dinàmica sobretot positiva, de bons resultats, de que ens sortissin les coses. Quan començaven a sortir doncs, trobàvem alguna lesió o algun mal resultat. Llavors, doncs, molts partits de resultat ajustat, no? com el d'avui, com són el d'ahir. Ens hem trobat molt que doncs, altres anys la balança es decantava cap a nosaltres, aquest any no, i bueno, aquesta dinàmica al final t'acaba portant a que les coses costin cada cop més que surtin. Un equip molt jove també, l'experiència millor us ha pogut pesar en aquests partits decisius d'aquesta segona volta a caixa o faixa i no els ha pogut treure endavant. Sí, està clar que doncs, aquest any l'equip potser era excessivament jove, vam perdre figures claus, ja no només potser ja no parlant de l'any passat, sinó inclús d'abans, de gent que sabia suportar l'equip, i aquest any doncs, els més grans tenim doncs, això, 23, 24 anys, i estem sumant molts juvenils, molta gent que ens ajuda molt, però està clar que el pes de l'equip en aquest tipus de partits doncs necessitàvem una miqueta més i no hem pogut aconseguir-ho. De cara a la temporada que ve, imagino que l'objectiu és intentar pujar el més ràpidament possible al club de nou a l'elit, no? Sí, jo crec que l'objectiu s'ha de plantejar ja en formar un bon bloc, en formar un bon equip, sobretot un equip que es pugi, si es puja amb garanties, no? Que aprofitar aquest anyet que tindrem allà baix perquè aquests nanos acabin d'agafar la confiança i perquè doncs, quan tornem estiguem amb les figures puguem tirar aquest tipus de partits endavant. Un dels jugadors claus ets tu, m'imagino que no sé si l'objectiu és mantenir la temporada que ve, continuaràs a l'equip, hi haurà molt moviment de jugadors a la plantilla? No, d'això la veritat no n'hem parlat, no sabem massa bé com ho gestionarem, no sé, els companys tampoc sé ni el club què vol fer, o sigui, jo crec que s'esperarà una miqueta el projecte que vol fer el club, que també té part important a ficar-hi, i bueno, doncs, depenent d'això jo crec que molts jugadors decidiran el què no fer, i en funció d'això es veurà. Ara és una miqueta d'hora, ara és molt en calent per pensar en tot això. Confiàveu que amb aquests 3 partits poguéssiu resoldre la temporada? Està clar, era difícil, no? Però no hem sortit mai pensant que teníem res perdut. No? Realment el gerro d'aigua freda va venir ahir, avui el partit està molt complicat, no? Treure un bon resultat amb els ànims estar molt baixats, ahir el desgast va ser molt important. O sigui, hi confiàvem, i fins a l'últim moment hi hem confiat, perquè bueno, teníem un equip que era jove, però hosti, que tenim nanos que poden aportar molt, però bueno, en aquesta divisió d'honor necessitàvem un plus que no hem sabut trobar.